Som a l'equador de la campanya electoral de les eleccions municipals i europees. Aquest cap de setmana hi ha hagut mítings importants dels partits, també enquestes als diferents diaris, i és el bon moment, ara que ens falta la recta final d'aquesta campanya electoral, d'analitzar on som. I a Barcelona hi ha un duel renyit entre Ada Colau, els Comuns, i Ernest Maragall, Esquerra Republicana, i per això us estem preparant un tema sobre què apropa i què allunya ara mateix Ada Colau i Ernest Maragall d'un possible pacte postelectoral després del 26 de maig. Avui hi ha hagut mítings importants. Esquerra Republicana ha celebrat el míting central de campanya al Mercat de Sant Antoni i des de l'inici de la campanya els republicans han reivindicat que volen fer el triplet, és a dir, guanyar el 28 d'abril com ja van fer i també guanyar les eleccions municipals i europees del 26 de maig. Com ho pretenen fer? Demanen que per una banda es faci entrar un pres polític al Parlament Europeu, és a dir, Oriol Junqueras, i aconseguir que Barcelona tingui per primera vegada en la història un alcalde independentista, és a dir, Ernest Maragall. Com comentava la Sara, aquest cap de setmana també hi ha hagut míting important dels Comuns, aquest mateix diumenge a la Rambla del Carmel. Ada Colau ha convertit escenari en Pablo Iglesias i Alberto Garzón, i Ada Colau ha enviat un missatge claríssim, ha reduït la contesa electoral a Barcelona a un duel entre Ernest Maragall i ella mateixa i s'ha reivindicat una altra vegada com a garantia d'un govern progressista a la capital catalana. Per una altra banda, Ernest Maragall també redueix aquestes eleccions a una dicotomia, diu que o ell o bé Ada Colau, o bé les bones intencions d'Ada Colau que no és capaç de materialitzar les seves propostes, o bé la solvència del seu govern, i per una altra banda el que diu és que els comuns han estat ambigus, han estat equidistants a l'hora de defensar dates com l'1 d'octubre i en canvi Esquerra Republicana això no ho farà. Si voleu entendre les claus d'aquesta última setmana de campanya i saber què apropa i què allunya ara mateix Ada Colau i Ernest Maragall d'un possible pacte postelectoral, són les dues principals forces ara dibuixades a les enquestes, el que heu de fer és llegir Nació Digital.